Aquest diumenge s'ha celebrat la rentada d'Esbé al lloc de Monges Nou, on l'amo, que és el caixer pagès de Mitjor, Pedro Moll, fa mesos que prepara el seu ramat i el seu missatge i home d'Esbé. Santi Cortés entrena amb l'ajuda del descarregador Damià Moll. Ja hi ha dos vents finalistes preparats per al dia del vent. A principi de març vaig treure les barques i vaig començar a anar amb barques, a fi que el peu agafés més call. De triar és bon que tinguin la llena blanca i la banya polida. I després solen seran de 35 quilos. Es demanen dues més de gener, perquè aquí en aquesta finca hi ha vents, però no els de res a Menorca. I jo vaig començar amb cuidament, a fer les ximples. La rentada, la primera de les que es faran els propers dies, s'ha viscut com una festa per familiars i amics que no han dubtat en sabonar i deixar ben blancs i polits els animals. Tota la família i mismos han ajudat molt, i nervis, no, il·lusió. He cuidat els vents amb biberó. I aquest migdia el caixer senyor ha explicat la importància de seguir el protocol als cavallers de la qualcada. Després fem molt d'hincapié un poc en el tema d'horaris, les tres tandes i com ho podem compaginar i les voltes per que sigui una qualcada dinàmica. Enguany serà la qualcada més nombrosa dels darrers anys, amb 201 genets inscrits.